La sanació prànica és una tècnica energètica natural, divertida i fàcil d'aprendre. En els cursos podràs conèixer gent i relacionar-te amb persones que tenen interessos semblants als teus i allà aprendràs tots els fonaments de la pràctica de sanació prànica, del món subtil, com funciona, i a més amb un bon fonament, però alhora també amb una gran capacitat per poder desenvolupar la teva part creativa, per poder-la portar a l'hora de fer sanació. Si t'ha agradat aquesta explicació i t'ha semblat divertida i curiosa, doncs és perquè l'he fet des del punt de vista del xacra sexual. Espero que t'hagi agradat i que sigui una mica una idea per saber què és, com funcionen cadascun dels xacres i una miqueta d'idea de si és un xacra que tu tens desenvolupat o si potser estaria bé que et deixessis una miqueta de coses pesades i que poguessis fer les coses de forma més lleugera i gaudint. Això és el xacra sexual.